Bueno, ha arribat el dia del debut, en terra, ha anat bé, ha estat un dia molt complicat, ha plogut molt a dalt de la muntanya, hi havia fang, havies d'anar a poc, semblava gel, no entraves, molt, molt complicat, i hem acabat, i a sobre anàvem bastant bé, anàvem quarts o cinquens entre els BMWs, que n'hi ha 14, disfrutant moltíssim, ens hem passat fantàstic, no hem xafat res, la llàstima, ja ho veureu gravat, hem fet un trompo molt trist ara a la tercera passada per voler assegurar i no he tingut gas per treure'l. I hem fet un trompo molt trist, ens hem quedat allà emparrat i hem perdut molt temps, 4 o 5 minuts, no ho sé, molt. I bueno, l'opció d'una classificació bona el dia del debut s'ha esvaït, cosa que sap bastant greu. Però bueno, potser soc una mica massa exigent amb el debut. Ha anat bé, no hem xafat res, hem anat agafant velocitat, a les ràpides ja corríem. Estem molt contents, en Nando del tercer rally ha fet molt bona feina, estem aprenent i ha fet una feina fantàstica per ser el tercer rally. Sí, menys el tros que no es veia res, perquè... Atrapàvem el de davant, sempre cada vegada, els últims 2-3 quilòmetres pols. Però bueno, mira, coses del directe, hem après molt, ens hem passat molt bé, el cotxe sencer. I res, esperem poder seguir disfrutant. Si algú s'anima a fer un cop de mà, serà benvingut, perquè això val molts diners i un simple treballador ho té molt difícil. En fi, ens veiem i ens anem veient, si Déu vol, amb aquestes carreres dels BMWs aquí a Aragó, que ens tracten molt bé i està superbé. Anar aprenent i gas. Amb el meu cosí, Copi, que és com el germanet petit. I exacte. No, l'important és que, bueno, disfrutar. Tinc moments bons, moments dolents, però l'important és que hi ha molta feina per aprendre i corregir i... pot marxar amb... Tot s'aprèn, bones sensacions, anàvem ràpid, anàvem segurs, doncs a seguir millorant i disfrutant, vale? Vinga, salut. Veiem.